tarda o nit a tots i a totes. Gràcies per haver vingut a aquesta nova convocatòria de l'Estel del Collet. Gràcies a la premsa per donar cobertura una vegada més als nostres actes. I anem a començar en el motiu, en l'acte que ens ha portat avui, així. Avui per a mi és, si normalment, ja començo, si normalment m'emociono, avui encara amb més motiu. I explicaré per què, perquè avui tinc la satisfacció de tindre més emoció perquè, encara que ella no ho sap i molts dels presents tampoc, sabem que la vida són moments, és un conjunt de moments que van passant i ens van ocorrint a cadascú, i en aquest cas concret els moments als que jo m'estic referint són uns moments que estan lligats a la família d'Ale. Ella potser no ho sap, però puc dir, per exemple, i en això vull dir una cosa, que alguns ja estan pensant, ja comencem, doncs sí, ja comencem com sempre, és allò de saben l'abuelito que escrivia al PDT? Saben com li diuen l'abuelito, les històries de l'abuelito? Ah, doncs són tan vells com jo. Doncs efectivament, l'abuelito Cebolleta, que escrivia al PDT, a la TDT, que era una revista, i ahir què feia? Doncs això, era un personatge més bé semblant al nostre bon amic Jaume Rolíndez, que era un personatge amb barba blanca, calvo, de bona paraula i molta. I jo de tot això només tinc lo de calvo i molta paraula. L'altre se queda en l'aire. Ho dic perquè comentaré algunes historietes. I una historieta és que la relació en la que comento sobre la persona que tenim aquí és que quan el Chiqui, que molts dels d'aquí no saben què és, era un bar a Benicarló que estava als Quatre Cantons, jo ahir vaig conèixer a un senyor que li diuen Antonio. Jo per entonces tenia sobre 10 anys, ara ne tinc uns quants més. Per tant, ja han passat molts anys d'aquell Chiqui i d'aquella persona que en aquell moment era una persona, una família emprenedora, que van ser capaços de muntar i tirar endavant un local, que jo encara el recordo, i suposo que molts dels d'aquí també, que entraven en un escalonet, enfrente hi havia la recepció, a la part esquerra, segons se mira, s'entrava un menjador, a la part dreta se pujaven les escales i se pujaven les habitacions, era l'Hostal Colón. Doncs bé, jo ja quan tenia 9 o 10 anys ja vaig fer relació amb un senyor que li diuen Antonio, que té relació amb ella. Ah, que sí? Sí, castanyes. Molt bé. Però, pel pas dels temps, vam anar fent-nos grans i vaig conèixer una persona, també molt mítica a Benicarló, capaç de fer moltes amistats, i entre elles jo vaig tenir la sort de fer amistat amb ell. Era Vicent Mitos, que a Benicarló era Vicent Mitos. Qui era? Vicent Mitos, que en realitat era Vicent Colomer, però Vicent Mitos. I jo en Vicent recordo moltes tertúlies al Milord, on me contava els viatges, no sé què, ara ha sortit això, perquè me n'he anat allà, perquè han vingut, he tornat, i xerràvem molt. I vam fer molta amistat. Doncs bueno, la cosa continuava. Casualment, en aquesta època també, la primera ocasió, i perquè me la van pagar, i a més està relacionada en el dia d'ahir, en la que jo vaig visitar Madrid, va ser a un d'aquests viatges que ens portaven allí a aplaudir, a una plaça, i tots allí aplaudint i a cantar, coses d'estes. Va ser la primera vegada que jo vaig anar a Madrid. I casualment vaig anar amb una persona que li diuen Rospi. No me la sabia jo. Ah, veus? Ah! De la qual, són cosetes anecdòtiques que estic contant, de la qual en el seu moment me'n van riure molt, perquè també, per sonar a avançar al temps, vam anar a Madrid i va demanar un bocadillo de calamars. Claro, allà vam sortir tots els homenassos del momento. ¿A què? Pues a fotre-mon. Eigues tu, venim de Benicarló i esta ara va i se demana un bocadillo de calamars a Madrid. Pues que està tonta, pues que està fada, pues lo típic, ¿vale? Me penso que era tercer de batxillerat. Claro, en aquell moment nosaltres fem-nos el xulo. Ara resulta que quan anem a Madrid ens tornem tots locos de demanar els bocadillos de calamars, ¿vale? I foli calamars i calamars. Ella ja en aquell moment
ja sabia de què anava, no? I nosaltres rient-nos, ja veus tu, innocents de nosaltres també. Doncs bueno, una altra també relació en ella. Passa més temps i casualment hi ha una persona per Castelló que se n'adona que el millor poble que hi ha al món és Benicarló. I diu, allà que me'n vaig jo. Qui és aquesta persona? Doncs la tenim aquí present. És el nostre bon amic Javier Roda, que diu, a veure, el Roda de futbol està molt bé, Castelló està bé, però a mi on estic a Benicarló me n'he d'anar a cavallar. I se'n ve. I quina casualitat que tot retorna al principi i va i s'enamora d'un local, s'enamora d'una professió ja estava, s'enamora també d'una persona, però el fet és que la història el porta a caure en allò que jo havia començat, que era el Chiqui. I on estava el Chiqui, en aquell moment, hi havia un estudi de fotografia que era Casper. I casualment ell fa cap a Casper. I casualment la meva família, mon pare, vivia al costat, tenia molta relació amb Carmelo, amb Casper, i va ser una de les primeres persones a les que Javier va conèixer. Per tant, tot això me porta a mi a això, a l'emoció. Entonces, en Javier, també la relació en la família, en Javier i en Pepa, en María José. Casualment, després també va i resulta que Rubén apareix al costat de casa a viure, veïns al mateix edifici. Dic, això és que mos porta, i ara va, i al final arribem al moment d'avui en el que, la vida me porta a tindre que presentar aquí a una crack del momento actual en tot el que ara explicarem. Això era una miqueta lo de la història de l'abuelo Cebolleta, el que els volia contar. Però en realitat tot això era per dir-los que contem avui en la presència aquí d'una jove, Alejandra Roda Colmer, més coneguda per Ale Roda. Si van a buscar la pàgina web, veuran AR, no té res que veure la de la tele, ella és molt millor que la de la tele, i allí trobaran tot el magnífic treball que ella és capaç de fer. És una persona que m'ho he apuntat perquè si no després... Una persona que quan comença t'obre el cor, per almenys a mi. També diran, home, però tu ja venies una miqueta... Sí, també. Però quan llegis allí, Made with love from la Terreta. Dius, mira tu, sí o no? Mira. Doncs això és ella, fet en molt d'amor des de la Terreta. És una persona dissenyadora gràfica, community manager, toma. És també fotògrafa, li ve de professió, claro. Perdó, de professió, li ve d'herència o de relació en la família. Persona capaç de maquetar, de presentar, de divulgar, de tirar per avant qualsevol projecte que se li presenti o se li demane. Persona capaç de gestionar xarxes socials, coses d'avui en dia, coses que jo per almenys ja no estic a l'altura, però que ella, doncs com no. Per què? Doncs perquè, dic no estic a l'altura perquè diu, és que ella el que més li agrada és branding. Branding no té res que veure en el brandy, allò del brandy és una altra cosa. El branding és de marca, és crear una marca, potenciar la marca, vendre la marca sobre el que li demanen. Això és el branding. Jo he tingut que buscar-ho, perquè... Què més? Doncs això, és una persona senzilla, és una persona que ja ho observaran al quadre que ara ens presentarà, minimalista en el sentit de, en poqueta cosa, dir molt, senzilla, al meu entendre, de color, no estrafolari, no allà baix, sinó però capaç d'arribar-te, i tot això fa que siga, a banda d'emprenedora molt preparada per a tirar endavant qualsevol projecte, siga també una de les persones en les que poder confiar en el moment en què un o una tingui algun problema, en el moment de dir i què faig, i ara com tiro per avant, voldria fer això, però què faig? Doncs haurem d'anar a lo que ella posa al final de la seva pàgina, que és Keep Calm and, i ella diu Avoid Comic Sans, el tipus de lletra Comic Sans. No, jo ho canviaria, i és Keep Calm and Contact ella, Contact AR, Contact Ale Roda.
Això és l'important, contacte a la roda. Per què? Perquè és una persona que crec que està molt preparada, i ella després explicarà el que tingui que explicar, no només pel quadre, sinó per tot el que ofereix a la pàgina. Si entren a la pàgina web veuran les magnífiques treballs, els magnífics projectes que ha estat capaç de tirar endavant i que segurament continuarà tirant. Per tant, nosaltres des de l'Estel del Collet només podem dir-li que moltes gràcies, Ale, per haver volgut col·laborar també de manera desinteressada, com sempre, en el que és el nostre projecte, la nostra idea, la nostra il·lusió i el nostre Nadal Benicarlando. Per tant, gràcies i la paraula és teua. La qualitat continua sent la mateixa i el dibuix continua sent el mateix. Molt bé. Bueno, crec que és el millor discurs que han fet mai, o sigui, contenta, pagar i agraïda. Bueno, bona vesprada a totes i tots. Primer de tot, voldria agrair sincerament a José Luis la confiança dipositada en mi per proposar-me fer el cartell d'aquesta 28a edició de l'Estel del Collet. Quan em van fer l'encàrrec, he de dir que em va agafar una miqueta per sorpresa. I de seguida li vaig dir, mig en broma, estàs segur? Ja saps que jo tinc un estil bastant particular. Li ho vaig comentar perquè era conscient que la meva proposta podia diferir en la línia gràfica que s'havia seguit en edicions anteriors, que bàsicament també és una miqueta el que has comentat abans. El que tenia molt clar des del principi era que volia fer una proposta que fora fidel al meu estil i al mateix temps respectuosa amb l'essència d'aquesta tradició que el nostre poble estima tant. Per això vaig buscar un enfocament més suau, més net, potser més delicat, però igualment carregat de simbolisme i vinculat a l'imaginari col·lectiu benicarlando, ja que en el cartell apareixen elements que molts reconeixereu. La caseta de l'Obra, que representa aquell escenari on a Benicarló naix el xiquet Jesús, l'ermita de Sant Gregori i el campanar. Tot això, com no podia ser d'una altra manera, il·luminat per l'estel de 8 puntes. Pel que fa al color i a les formes, he treballat amb una paleta càlida, textures suaus i composició senzilla, buscant transmetre la dolçor i l'elegància del Nadal, i així allunyant-me també una mica dels colors tradicionals d'aquesta festivitat. I una cosa molt important, per a mi com a dissenyadora gràfica, és la tipografia. En aquest cas, el cartell està pensat com una peça publicitària des del principi. La disposició del text, la mida, l'estil de la lletra, tot està dissenyat perquè funcioni visualment i transmet el missatge amb claretat i sensibilitat. No és un afegit, ja que per mi és una part important de la composició. Fer aquest cartell m'ha permès tornar a una part del meu treball que a vegades queda en segon pla, que és la més creativa, i te deixes emportar, i sobretot una miqueta també per la part més emocional. I la veritat és que he gaudit molt. Espero que d'alguna manera això es note i que ho sentiu també una miqueta un poc vostre. I per últim, voldria tancar destacant la importància d'aquest acte per al nostre poble i per a tota la gent de Benicarló. Mantindre viva una tradició com aquesta durant tants d'anys requereix esforç, dedicació i molta estima col·lectiva. El treball que feu, tant des de l'escenari com darrere d'ell, és admirable i digne d'agraïment. Enhorabona per fer-ho possible any rere any i que continuem molts més. Moltes gràcies i ens veiem al desembre. Al principi se m'ha oblidat dir que, antes de que m'ho diguen els companys de Junta i això de l'Estel, que lo meu era lo de l'abuelo Cebolleta i que era diferent. No fa molt vaig estar a un funeral i em va sorprendre l'oficiant del mateix que va dir jo sóc una persona de poques paraules i avui no serà diferent. Bueno, doncs el meu tampoc no és diferent. És com sempre. La meva línia és la mateixa i així ja no me podeu dir res de dir no, és com l'any passat, com l'anterior, Però bueno, bé, passat això, totes aquestes explicacions, volem agrair i donar la benvinguda, que antes no li ho hem dit, al nostre alcalde, a Juanma Cerdà, la presència a l'acte d'avui i perquè és una de les persones que també forma part de l'Estel, perquè quan ha pogut, dins de les seues obligacions, ha format part de junta i de muntatge i d'ajuda a tot el que és el projecte, i també soci de l'Estel, i també ara és el que ens ha de donar la perreta, o sigui que tot compta, entre perreta, soci, treball, junta,
La veritat és que és una satisfacció i una alegria poder comptar en la presència del senyor alcalde avui per a tancar este bonic acte de la presentació del cartell d'Alejandra. Per tant, Juanma, quan tu vulguis. Moltes gràcies, José Luis. La veritat que és la nostra família, no? Són 28 anys, com has dit. Són molts anys, molts ratos molt bons, també preocupació, clar que sí, en 29 anys ha passat de tot, però molts ratos molt bons, molts plors de José Luis en molts moments, i bueno, la veritat que és un goig estar així en tots vatros. Així ja som uns quants abuelos de bolleta, ja veig que som uns abuelos, però tenim gent jove, perquè això no ho hem dit, la joventut d'Ale, d'Alejandra, i tot el futur que té, el és impressionant, però eres superjove i tens un carreró per davant increïble. I jo des d'ací veiem un poquet, ara el veurem millor, però bueno, jo te dono l'enhorabona perquè per lo que veiem des d'ací ja és magnífic. I bueno, entres en este gran club de grans artistes benicarlandos que han fet el cartell al llarg dels anys, els millors pintors, els millors artistes han deixat el seu cartell cada any, José María Fibla, Fernando Peiró, per dir els primers, no? I és molt important per als socis el cartell, perquè tots els anys l'esperem en candeleta, quan anem a treure les entrades, i aquest cartell numerat que ens enduem a casa és algo molt que els socis de l'Estel tenim, forma part també de tot el que suposa l'Estel del Collet. 28 anys, quasi era quan tu te trobaves en els seus abuelos, quasi per ahí, no? Fixeu-vos bé que vos ha parlat de tercer de batxillerat, així la majoria diu que això què és? Doncs tercer de batxillerat en aquella època era el que ara és primer de l'ESO. Ese va ser el curs que per primera vegada se va fer mixto. Sí. Per això vam anar xiques a Madrid. Sí, és que antes eren xics per un costat, xiques per altre. Haguérem anat autobús dels xics, haguérem baixat tots els de l'autobús. Ai, Dios. I jo vaig tindre la satisfacció també, fa no molt, la meva comunió la vaig celebrar a l'Hostal Colón, o sigui que mira, tot queda en lo que érem els benicarlandos que ens han conegut tota la vida, no? Bé. I va i mos trobem al local que antes era l'Avenida. L'Avenida, molt bé, sí, està tot així, el Benicarló de sempre, no? Sí, de los de Bolleta. De los de Bolleta, sí, digues tu. Bueno, jo crec que és ara moment de veure l'obra l'obra d'Ale, l'enhorabona a tu, a la teva família que t'acompanya, i bueno, jo suposo que la Senya de Pau ja deu estar preparant-se per lo que li ve ja d'ací menys d'un mes, segur que està tot ja engalanant-se i preparant-se per a rebre el xiquet que neix a la Senya de Pau dins de apenas 3 setmanes, per ahí, no? 3 o 4, 3, sí. Així que allí ens veurem tots, i bé, enhorabona Alejandra, i ara veurem el quadre. Molt bé, gràcies.